piquis. Després de 3 anys, avui és un dia gran per a la Setmana Santa, concretament per a la nostra confraria, que estem ubicats aquí a la parròquia de Sant Joan. Avui ens ho hem agafat amb moltes ganes i amb molta il·lusió, tal com vaig dir a la presentació. Saltant els protocols, el primer que vull fer és felicitar amb aquesta gent que han portat el pas. S'ho mereixeu i demano un aplaudiment per ells. Els que van a sota també s'ho mereixen, que són els que sembla que pateixen una mica més. Això és el que diuen, i més per la falta de ventilació. Gràcies per l'esforç que esteu fent.
dimecres hi tornareu i divendres també. Espero que pugueu ser tots els mateixos igualment. Després, gràcies també a la banda dels Armats de Torredembarra, que com cada any, cada diumenge de Rams, sempre intentem convidar una banda. Enguany us ha tocat a vosaltres. Ja feia 3 anys que teniu que haver vingut, però per circumstàncies, com tots sabeu, s'ha tingut que ajornar fins avui. Evidentment, la banda Unió Musical, però amb la part juvenil, ho dic bé, també tenien moltes ganes d'estar aquí amb nosaltres i, bueno, dimecres vindran, però els grans, no? Ells vindran els grans. I per acabar, no és que siguin els menys importants, sinó que són els més importants. Són la banda de la canalla, dels nens que tenim allà, la banda infantil, que avui, si no recordo malament, me sembla que fa 7 anys que la tenim. Vam començar amb ella el 2015, no nin, que està per allà, el 2015, i avui són, bueno, doncs ja són 7 anys. Gràcies a tots. I bueno, ara sentirem una miqueta de repertori de les nostres bandes que ens han volgut acompanyar i després tancarà l'acte mossèn Marco Lluís.
Avui, amb goig, hem pogut fer un dia molt mal. La prova és que hem acabat amb un dia soleat, fa bon temps. Hem sortit al carrer, ja a primera hora, hem beneït els rams i ara amb la benedicció, és a dir, la benedicció que ve de Déu, acabem aquesta nostra processió. El Senyor siga amb vosaltres, i que ens beneeixi Déu Totpoderós i Bondadós, Pare, Fill i Espírit Sant. Germans i germanes, tinguem tots una santa, feliç Setmana Santa. Aneu-vos-en en pau. Molt bé, ja ho ha dit el mossèn. Ens anirem veient durant la setmana i, com diu ell, anem fent cap a casa, o anem a... Ara em sembla que hi ha el dia crucis allà dalt de la sang. Si sou a temps, si no participar, anar a veure. Moltes gràcies a tots els que heu vingut.